Sigueu conscient d'això i sigueu conscient de l'espai que teniu i ocupeu l'espai. Em dic Maribel Ainé, soc la directora del grup de teatre Trací de Comissions Obreres del Vallès Occidental i ens agrada la cultura com a tothom, com a tots els homes, totes les dones, i vam fer una aposta per tenir un grup de teatre estable en aquesta comarca. Va néixer Trací, el nom va ser difícil d'aconseguir, però mira, ho vam lligar a l'àmbit laboral. A Trací és Otro sí digo, i vam pensar que un sindicat com Comissions Obreres tenia moltes coses per a dir, és a dir, a Trací dic. Vam començar ara fa 12 anys, ara estem preparant Bernarda Alba i l'estrenem al voltant, l'hem ficada dins dels actes de commemoració del dia 25 de novembre, el Dia Internacional contra la Violència de Gènere, perquè és una icona de lo que és la violència de gènere, com deia Lorca en el seu subtítol. Bueno, aquesta va ser una de les nostres fites, apropar la cultura al món del treball. I orgullosos tot el grup, i orgullosa jo, és quan ens vam plantar en el campament de Sintel, allà a la Castellana, i pels companys que portaven dies i dies de tancament i de lluita vam poder representar una obra que en aquell moment teníem en cartellera. També va ser molt emotiu quan les companyes del tèxtil, les companyes de l'empresa Italco Polinyà, ens van convidar a que portéssim una obra que parlava sobre les maquiles de Centroamèrica. Això va ser un projecte conjunt amb la Secretaria de Cultura i la veritat que no us imagineu la quantitat de bolos que van sortir d'aquest petit muntatge. Aleshores, va impressionar molt perquè arribes en una empresa moderna instal·lada aquí a Sant Quirze del Vallès i la sensació de maquila moderna, a través de les fotos que vam poder veure del company Antonio Rosa, és que era la mateixa. Estava tot més pintadet, estava tot més net, però el que nosaltres li traslladàvem a aquelles companyes i companys era la seva realitat però posada en un altre continent. Hem de dir que 300-400 treballadores era difícil de contenir-les a la sala perquè era l'hora de plegar, el comitè va fer un esforç enorme per preparar totes les activitats, però quan vam començar us haig de dir que es va fer un silenci brutal, es van sentir totalment identificades i va haver una comunió entre aquesta treballadora del tèxtil d'aquí amb la història que nosaltres estàvem intentant fer-los arribar i va ser realment molt bonic, molt bonic. Jo us ho dic que és molt gratificant apropar el teatre a l'empresa, molt gratificant. En clau d'humor, però reivindicant la sexualitat de la dona, no la utilització sexual d'aquesta, sinó reivindicant que la dona també és un ser sexual i que pot disfrutar de la seva sexualitat. Pel 8 de març vam rodar en diferents espais. En aquesta vam sortir, que si a l'Aragó, que si a València, que si a Madrid. Vam fer los monólogos de Darío Fo i Blanca Rame, Tengamos el sexo en paz, que és una adaptació que vam fer nosaltres. Aquesta també es va portar als companys de Sintel. I després vam treballar tot el tema dur, però molt dur, com és l'explotació infantil. I vam fer, juntament també amb la Secretaria de Cultura, i torna a sortir l'Antonio Rosa perquè totes les fotos són del seu treball, vam fer el que anomenem Jo em dic. Jo em dic són testimonis de 5 nens i nenes d'arreu del món, en primera persona, on expliquen les seves vivències, el seu dia a dia, i es recolza amb dades reals de com està la situació en el món d'aquesta xacra social. El fet de no ser professionals té les seves, per mi, les seves moltes avantatges, perquè ets molt lliure, no depens d'un telèfon perquè et contracti una productora, no depens de que et tallin el paper en una sèrie o s'acabi la representació, fa molt més lliure. Problemes. El grup és molt obert, tens gent que se te'n va, gent nova que s'incorpora i gent que et pot deixar penjada per circumstàncies mil o sense cap mena de mala intenció mesos abans d'una estrena. Per què? Perquè el que sí té el teatre amateur és que o l'estimes o et canses. El glamour
el té l'espectador quan seu a la butaca i veu el que vegi amb una qualitat mínima al davant, o si més no, valorant l'esforç que ha fet aquella gent, o aquells nens, no? Però fora, el dia a dia, us asseguro que no és tan glamurós. L'has de portar molt endins per marxar a les 12 d'un assaig, aixecar-te a les 5 del dematí, per tancar-te caps de setmana perquè has de cosir la roba i per tirar-lo tot endavant, perquè en un grup de teatre amateur tu fas tot. Des de netejar la sala, a cosir la robeta, a maquillar-te, tot. Els homes no s'apunten a fer teatre, et puc dir que dels companys que tenim estan desitjant que acabem Bernard d'Alba perquè molts d'ells ens han dit si poden sortir com a ombra i fer de Pepe Romano. No. Sí que hi ha una sensibilitat especial vers amb les arts, almenys en el nostre cas, s'apropen més les dones que els homes, però tenim gent del grup de teatre, homes, companys, que esperen que les companyes acabin ja d'estrenar això i preparar una que hi puguin sortir. Perquè tot el tema del suport emocional, del suport logístic que pugui prestar-nos tant al sindicat com ara la gent del Teatre del Sol, que tenim molt bona relació de veïnatge i ens han ofert la sala, és la segona o tercera vegada que estrenem al Teatre del Sol, amb això sí que ens ho trobem. Trobem un problema de liquiditat que, una companya es compra les sabates i si pots després amb el que treus del petit taquillatge li tornes, ho confeccionem tot nosaltres, no disposem de recursos econòmics per tirar endavant, a no ser que ens ho prestin, els sindicats ens ho presten, i quan ho recuperem amb les entrades, doncs ho tornem. Després de Bernard, per suposat, seria rodar-la una mica més, perquè tanta feina per fer 2 caps de setmana, la veritat és que et deixa un sabor de boca una mica lleig. Tenim una col·laboració amb la Secretaria de Sanitat de la COM, on hi participaran 3 companyes, i tenim una demanda i un clamor popular de les companyes que estan fent Bernard d'Alba que, sisplau, la propera sigui divertida i els companys que apreten per dir divertida i que hi puguem entrar. No ho sé què farem després de Bernard d'Alba perquè ara mateix em descol·locaria una mica pensant en el proper projecte. Jo crec que hi juguen diversos factors. T'haig de dir, i això fent una autocrítica a nosaltres mateixes, és que de vegades les companyes no volen tirar endavant i es queden a mig camí i és molt difícil trobar substitut o substituta. Això seria una. I després, no hi ha molta facilitat en quant a espais que reuneixin una mica les condicions, no demanant que sigui el nacional perquè no arribem, però teatres municipals, la programació és molt tancada, sabem amb qui treballen, sabem quin tipus de teatre volen a veure la gent i és difícil entrar en els circuits, has d'estar molt ben connectada perquè et deixin una sala o una altra. Però haig de ser sincera i comentar els 2 hàndicaps, que un seria que de vegades la gent es cansa, perquè així com amb tot el tema de maquiles i el tema d'explotació infantil es va rodar molt, perquè les actrius estaven disposades, tant la Maite com la Marian Rodríguez, que a més, la Marian és de Comissions Obreres, està allà amb vosaltres. No vam tenir problemes a anar a Pamplona, a anar a Benidorm o a anar on fos. No és tan fàcil moure un projecte on hi ha més de, com en aquest cas, 11 persones. És difícil, No sabria dir-te què sento. El que sí que he après és que tot esforç té una recompensa i que el director s'ha de situar sempre, almenys a mi em passa, en una posició d'empatia total amb els problemes quotidians que tenen aquelles persones, perquè no són professionals, perquè no els hi pagues. I si elles estan cansades, els hi has de reconèixer. I si elles et donen 10, tu has de posar 12, perquè l'endemà et donguin 11. Això sí que ho he après. Què sento? A mi m'agrada, és com crear, saps? Allò de dir, plantes una llavor i la vas regant, la vas mimant i dius, ui, mira que bé, mira que ens ha sortit. A l'hora de l'estrena molts nervis,
molts nervis perquè penses per què m'he ficat en això, però bueno, t'haig de dir que el nostre públic és un públic molt agraït, és un públic que es situa perfectament, sap la feina que hi ha al darrere i sap el que és el teatre amateur. I t'has de situar i saber qui vés a veure i la feina que hi ha al darrere. Sentir, és això, és la sensació aquesta de si mimo, tinc fruits. Si no, no. Però és gratificant, però no és fàcil, sincerament. Però bueno, enganxa. El teatre enganxa. El contacte amb la gent té aquests lligams, com aquests fils d'or especial. Quan veus que de vegades una actriu que s'estrena amb nosaltres és capaç de controlar el ritme de la respiració del públic que té al davant, és maco veure com una personeta pot arribar a crear aquesta sensació. Jo els animaria a entrar, que entrin i que es deixin portar i descobriran la quantitat de sensacions, emocions que podem expressar amb el nostre cos, amb la nostra veu, i que gaudeixin del procés creatiu que és qualsevol obra. No és el quadre final, sinó des que hem començat amb la idea fins que hem donat els últims toques, jo animaria, i sobretot a les dones, penso que és una bona teràpia perquè comparteixes, fas grup. Jo animaria a tothom a que fes teatre, jo sí. ¿Y qué? ¿No serían los gañanes? No, gañanes llegan a la sala. ¿Y una molina sin desbravar? Sí, una molina sin desbravar. Bueno, vale, pues eso. Vale, molt bé.